Molt bones a tots i benvinguts un dia més a Nintendo Hype. Sóc el Rodo i avui us porto l'anàlisi d'un dels jocs més frenètics, autèntics, colorits i divertits del que portem d'any. Voleu saber quin és? Doncs acompanyeu-me, que comencem! Qui vol platja? Qui vol muntanya? Qui vol ciutat? Demaneu i se us donarà. La premissa de viatjar per Ratlàndia en la recerca del Nirvana, una adaptació del Nirvana budista, de l'estat de màxima calma, és la base de Lioli World. Perdó, a Lioli no, Olioli World. Però no us penseu ara que el joc és tranquil i relaxat, com si es tractés de Spirit Fader, no. En aquest joc hauràs de demostrar que ets una autèntica llegenda de l'skateboard, del monopatí, atravessant multitud de zones, desafiaments, nivells i missions, tot acompanyat d'una banda sonora electrònica i IDM que hi va que ni pintada i uns nivells de personalització impropis d'un títol que, fins fa uns mesos, pertanyia a una companyia indie com Roll 7. No obstant, després de ser comprada fa uns mesos per Private Division, subempresa de Take-Two Interactive, companyia que publica jocs per a 2K Games o Rockstar Games, entre altres, podríem dir que la IP Olioli, que va començar l'any 2014 amb l'Olioli que es va llançar a PS Vita, s'ha allunyat del desenvolupament independent i s'ha incrustat al mercat més comercial. I el resultat ha sigut fantàstic. Olioli ens arribava a Nintendo Switch el passat 2019 amb la col·lecció Olioli Switch Stands, que contenia els primers dos jocs de la Nissaga i que va ser tot un èxit. Ara, amb Olioli World, publicat el dia 1 per a totes les plataformes, disposem d'un joc totalment diferent estèticament i que és molt fàcil que ens capti l'atenció. De fet, tal com em va passar amb el Getsu Fumaden, l'Olioli World em va semblar un joc molt interessant i ràpidament el vaig afegir a la meva llista de desitjos, i això que mai havia provat cap de les entregues prèvies. L'argument està molt ben portat. Cada cop que comencem un nivell nou, se'ns fa una introducció d'unes poques línies i passa el mateix un cop el superem. D'aquesta manera, anem avançant una història prou interessant i que ens anima a descobrir més i més a mesura que superem els nivells, cada cop més complexos i exigents. Això sí, no és necessari arribar a una puntuació mínima per tal de superar el nivell. Amb arribar a la meta, n'hi ha prou per poder continuar avançant en la història. Tot això es combina amb nivells secundaris, desafiaments complexos, contrarrellotges i un mode multijugador asincrònic, és a dir, on tenim unes marques de temps o puntuació que els jugadors deixen i nosaltres hem de superar. Passem ara a analitzar-ne la jugabilitat. Olioli World és un joc molt accessible i on cada jugador pot desenvolupar l'estil que més li agradi. Que vols optar per fer trucs molt complicats, superar els desafiaments i aconseguir les puntuacions més altes? Pots. Que vols ser més conservador, superar els nivells de manera senzilla i avançar en la història encara que et deixis elements de personalització pel camí? També pots. Aquesta és la part que més m'agrada de l'Olioli. La llibertat. Ja sigui de personalització del teu personatge, de trucs, de camins, els nivells estan dissenyats de manera que tot flueixi per la pantalla molt ràpid, però molt fluid. Prou ràpid com per mantenir aquella sensació d'adrenalina i velocitat, però prou lent com per veure tot el que està passant. En aquest sentit, em recorda una mica els fantàstics nivells musicals del Rayman Legends. Una altra cosa que també gaudeixo molt en aquest joc és la velocitat de regeneració. Si et fots una pinya, només et cal apretar el botó Y i ràpidament tornes al punt de control més pròxim. És frenesí en estat pur, un ball, una temporització perfecta entre més de 100 trucs diferents, grinds, salts i acceleració que us embriagarà i us portarà a intentar-ho fins a aconseguir la màxima satisfacció quan puguis complir els 3 desafiaments que et proposa el Mike, un divertit personatge que deixarà anar més d'un xascarrillo durant la història. La rejugabilitat que ofereix Olioli World és, doncs, il·limitada. Amb la premissa del mode multijugador asincrònic, pots optar a intentar superar les puntuacions que la gent aconsegueix a nivell mundial. Si no ets competitiu, també pots intentar superar tots els desafiaments, les puntuacions establertes per la IA o fins i tot la teva pròpia puntuació prèvia. També tens les maestries, que no són més que desafiaments d'aquells que ens porten a jugar i jugar,
a realitzar 3.000 combos, a realitzar trucs especials centenars de vegades, que ens porten, doncs, a provar i provar, a intentar-ho i a intentar-ho. El disseny de nivells, tal com us deia abans, està molt ben elaborat. Disposem de diversos camins a seguir, tot i que els camins extrems no seran fàcils. Les rampes, salts, baranes i obstacles es troben col·locats de tal manera que no frustrin el jugador, sinó que són reptes totalment assumibles. Havent parlat de lo bo, anem a comentar aquelles cosetes que es podrien millorar. Tot i que ja us dic, són minúcies que... Bueno, jo crec que ens trobem davant d'un joc molt bo. Per una banda, no sé si serà cosa meva o què, però un cop t'acostumes a apretar el botó Y per reiniciar, és molt fàcil que la memòria muscular et traicioni i et porti a reiniciar un nivell quan no voldries. Potser si es pogués modificar l'opció, o es pogués apretar durant uns segons, tal com passa quan vols reiniciar el nivell per complet, això no passaria. Per altra banda, també es podria millorar el mode multijugador. Tot i que tal com està molt bé, també molaria que es pogués jugar en directe amb altres jugadors, fent curses contra rellotge, per exemple. Això potser explotaria la vessant més competitiva que pot oferir el joc, i la veritat és que és quelcom que nodriria moltíssim el postgame del joc. Si ens fixem en el rendiment del joc, doncs no tinc cap queixa. L'Olioli World està optimitzat per arribar als 60 FPS, i la veritat és que, tret d'alguns moments molt puntuals durant les pantalles de puntuació, no hi ha cap baixada greu de fotogrames. En mode portàtil passa el mateix. És molt estable i no pateix cap baixada. Degut a l'elecció artística del joc durant les converses, pot semblar que el moviment dels personatges és laguejat, però oblideu-vos-en, no és res més que això, una elecció de disseny. Pel que fa al consum de bateria, l'Olioli World no és gaire exigent i ens permet gaudir-lo durant hores i hores sense necessitat de buscar un endoll. És, doncs, una molt bona opció arcade per a jugar durant viatges de tren, bus o avió, tot i que es gaudeix igualment a casa en mode dock. I parlant de disseny, no podem deixar passar el canvi a nivell artístic que ha sofert Olioli al llarg de tota la seva nissaga. Del pixel art d'Olioli 1, van passar a un estil més il·lustrat a la segona entrega, per acabar amb una estètica 3D més cartoon a la darrera. La veritat és que, en aquest àmbit, la feinada que s'han fet entrega rere entrega és admirable. No es tracta de petits canvis, sinó de remodelar tota l'estètica del joc, i això no és gens fàcil. Pel que fa al so, la banda sonora d'Olioli World disposa de 33 temes que combinen la música dance intel·ligent, o IDM, amb la música electrònica. Una música que combina molt bé amb els nivells, però que no crec que es quedi gravada en la nostra memòria. No és música icònica, com podem trobar en altres nissagues, però sí que lliga molt bé amb l'estètica urbana, skate i moderna que ens presenta el joc. De moment, no s'ha anunciat una versió física del joc, tot i que si ens fixem en anteriors entregues de la nissaga, aquestes han sortit en format físic en altres plataformes. Així doncs, no perdem la fe, tot i que de moment no tenim ni anunci a la vista. El que sí que tenim anunciat, però, són dues expansions per al joc, que té com a objectiu convertir-se en el més gran de la saga i en un referent de l'skateboarding a la consola híbrida de Nintendo. La primera expansió rep el nom de Void Riders i estarà disponible a l'estiu d'aquest mateix any. Inclourà una nova zona, nivells, personatges, gameplay i desbloquejos de personalització, tal com passarà també amb la segona expansió, de la qual en desconeixem el nom, però sabem que sortirà a la tardor d'aquest 2022. El passi d'expansió tindrà un preu de 15 euros, que, sumats als 30 euros del joc base, ens ofereix un joc amb molt contingut per 45 euros. Si us fa mandra comprar les dues coses per separat, sabeu que podeu trobar una edició deluxe, entre cometes, anomenada Rad Edition, que inclou el joc base i les dues expansions a un preu de 45 euros, però que suposo que si li seguiu la pista acabarà rebaixant-se una miqueta. El món de l'Olioli es presenta a Nintendo Switch amb un disseny artístic completament diferent, milers de combinacions de personalització per al vostre patinador i centenars de nivells on demostrar les vostres habilitats. Es tracta d'un joc molt sòlid, amb una rejugabilitat força interessant i que, tot i que es pot tornar repetitiu en alguns moments, els diferents desafiaments, nivells, trucs, escenaris i personatges que trobem fan que cada cop que pugem a la taula sigui diferent. La nota que li posaré, doncs, és un excel·lent com la copa d'un pi. Un joc que brilla molt a nivell artístic, amb una jugabilitat frenètica, divertida i entretinguda,
amb una narrativa notable i gens avorrida, i que de ben segur no us deixarà indiferents si el proveu. Li posarem, doncs, un nou molt merescut. M'agradaria conèixer també la vostra opinió. Què us ha semblat aquest Oli Oli World? Us va cridar l'atenció també quan el van anunciar al Nintendo Direct? Deixeu-nos un comentari i, si us ha agradat el vídeo, sempre podeu deixar també un like, que són gratis. Fins aquí la meva anàlisi. Espero que us hagi agradat. Una forta abraçada i fins aviat, Nintendo Hypers!